Hola, soc el Pau del Consell de Joventut d'Horta-Guinardó i bé, sóc un jove, tinc 22 anys i visc a casa dels pares. Aleshores m'agradaria saber què està fent l'Ajuntament de Barcelona per facilitar l'accés a l'habitatge dels col·lectius que tenim dificultats, sigui el juvenil o siguin d'altres, ja sigui amb habitatges de protecció oficial o incentivant el lloguer privat o amb d'altres vies que s'estiguin duent a terme. Fa poc va sortir un estudi de l'Injuve que deia que per accedir a l'habitatge els joves hauríem de cobrar 4.500 euros i com que no els cobro em va deixar una mica preocupat. M'agradaria saber com ho tinc. Pau, no ho tens massa bé, no? Sense cobrar aquest dineral. No, mireu, el Pau ara ens posa sobre la taula, jo crec, una altra idea molt important, no? I és que, així com amb la Mònica dèiem que una nova quotidianitat implica nous espais de solidaritat, aquesta nova quotidianitat implica també la possibilitat de l'autonomia personal, de l'emancipació, de poder desenvolupar un projecte de vida a partir de l'autodeterminació personal i del reconeixement de les diferències i de la diversitat a la ciutat. I això vol dir moltes coses. Això vol dir autonomia personal en totes les edats. Avui el cicle de vida és un eix molt potent de desigualtat social. Sabem que la gent jove i la gent més gran, per motiu de la seva edat, pateixen un conjunt de fragilitats, de precarietats importants, en una societat que vivim que és adultocràtica. I té a veure amb el gènere. Aquesta nova quotidianitat ha de ser d'homes i de dones. I té a veure amb el reconeixement de drets per col·lectius com les persones amb discapacitat, pel col·lectiu gai i lesbià, que històricament han ocupat espais de privacitat i de marginació i que avui emergeixen com a col·lectius que volen ser també coprotagonistes de la ciutat. Per tant, jo crec que aquest és un àmbit enormement interessant també per treballar i per tirar endavant propostes. I tens raó, Pau, pel que fa a la gent jove. És molt important tirar endavant polítiques de joventut que estiguin orientades a partir dels valors de la ciutadania i de l'emancipació juvenil. I això té a veure amb la formació, té a veure amb l'educació, té a veure amb una ocupació que també sigui de qualitat i no precària en la gent jove, i té a veure amb l'accés a l'habitatge, de manera molt important. I a Barcelona hem fet passes endavant, encara insuficients, en matèria d'habitatge jove. Hem posat en marxa un parc d'habitatge dotacional per gent jove, que l'hem de seguir ampliant, i el mateix programa municipal d'habitatge planteja que ens hem de situar en l'horitzó dels 3.000 habitatges dotacionals per gent jove d'aquí uns anys. I alhora això s'ha de complementar amb que els joves tingueu accés també a programes de lloguer just, a renda d'emancipació, a que hi hagi també una borsa important de lloguer jove a la ciutat gestionada a través del conjunt de les oficines de proximitat. És a dir, que si abans dèiem que havíem de fer un pas endavant qualitatiu en general en polítiques públiques d'habitatge, això ho hem de fer clarament també en les polítiques d'habitatge jove a les ciutats. I aquesta autonomia personal té a veure, com deia abans, també amb que la nova quotidianitat sigui de dones i d'homes. A Barcelona s'ha treballat molt en matèria d'igualtat de gènere i, per tant, de participació de les dones en els espais públics i en els espais laborals. Hi ha reptes pendents enormement importants. La participació de manera compartida i paritària dels homes en els espais domèstics i familiars. La necessitat de construir una ètica compartida de la família i de la cura. La necessitat de reorganitzar els temps de vida quotidiana a la ciutat. Avui sabem que l'organització dels temps és una font de malestar important i això hem de capgirar-ho. I l'organització dels temps ha de generar benestar personal, familiar, comunitari a la ciutat. I mireu, d'aquí pocs dies es farà el segon Congrés de les Dones de Barcelona, el mes d'octubre. Un congrés que es farà després dels 10 anys del primer Congrés de les Dones de Barcelona, que s'ha treballat de manera molt participativa, amb col·lectius de dones de procedència i de naturalesa i de vivències molt diferents, però que sobretot servirà per dues coses molt importants. Per fer visibles les aportacions i els coneixements i les experiències de les dones des del punt de vista de la quotidianitat i també per refermar la idea de les dones com un subjecte col·lectiu que té una enorme capacitat de construir futur a Barcelona. Jo crec que això és enormement important. I finalment, una referència al que deia abans, aquests nous col·lectius que emergeixen en l'espai públic de la ciutat. A Barcelona estem elaborant un pla pel col·lectiu LGBT, pel col·lectiu gai i lesbià, que serà pioner a Europa. A Barcelona hem posat en marxa un programa de vida independent per a les persones amb discapacitat que és també pioner a Europa. Perquè és molt important que les persones amb capacitat puguin tirar endavant el seu projecte de vida amb plena autonomia personal, més enllà
del que són les seves dependències familiars i més enllà del que és el fatalisme de les residències. Que, per tant, les persones amb discapacitat puguin autogestionar un conjunt de suports que els hi permetin accedir a l'autonomia personal. I aquest és un gran repte que tenim. En definitiva, homes i dones, gent jove i gent gran, homosexuals i heterosexuals, totes les energies de transformació són absolutament necessàries per generar aquesta nova quotidianitat inclusiva i solidària a Barcelona.